centenar d'estudiants de secundària protesten pel centre de Terrassa contra la llei d'educació. Ho han fet abans de marxar a Barcelona per participar en la manifestació central de la jornada sota el lema «Des dels instituts tombem la LOMSE». L'Ajuntament de Sant Cugat ha despenjat aquest dimecres l'estelada de la plaça d'Octavià, complint la sentència judicial arran d'una denúncia de Societat Civil Catalana. Més d'un centenar de santcugatencs, a banda dels partits i entitats sobiranistes, han assistit a l'acte on l'alcaldessa Mercè Conesa ha reconegut que l'acatament de la sentència és una decisió personal, malgrat saber que alguns preferirien la desobediència. En waterpolo femení, el Club Natació Terrassa debutarà a la Copa de la Reina aquest divendres contra el Rubí en derbi vallesà de quarts de final. El vestidor agarenc confia en passar l'eliminatòria davant les rubinenques, sobretot si estan concentrades en defensa. Què tal? Bona tarda. Vaga avui dels estudiants de secundària per protestar contra la LOMSE. Malgrat l'acord del professorat amb la Conselleria d'Ensenyament, les mobilitzacions del sector educatiu no s'aturen i continuen. Denuncien que la llei vol convertir el procés educatiu en un procés selectiu. Un centenar d'estudiants de secundària ha protestat aquest dijous al matí pel centre de Terrassa contra la llei d'educació. Ho han fet abans d'adreçar-se a Barcelona per participar en la manifestació central de la jornada sota el lema «Des dels instituts tombem la LOMSE». Malgrat l'acord del professorat amb la Conselleria d'Ensenyament, les mobilitzacions del sector educatiu no s'aturen i continuen rebutjant la llei orgànica per a la millora de la qualitat de l'educació. El Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans denuncia que la llei vol convertir el procés educatiu en un procés selectiu i no inclusiu. Lamenta que fomenta la desigualtat de base, prolongant al llarg del sistema educatiu barreres d'entrada a determinats nivells. Volen fer que l'educació sigui com una cursa més competitiva per qui pot arribar a unes metes i qui no pot, i això, a més, crea també la segregació dins les aules. A més, adverteixen de la perpetuació de l'ús sexista del llenguatge perquè s'eliminen assignatures que treballen l'educació per la igualtat. En aquest sentit, alerten que avança en termes d'opressió masclista cap a la dona i d'espanyolització dels diferents pobles. Volen fer que tothom tingui dret a estudiar en castellà i això, evidentment, és com un atac cap a la llengua catalana. Des del sindicat també critiquen que la normativa actual introdueix principis i objectius neoliberals per facilitar la utilització de l'educació com a mètode de mercat i com a instrument de competència econòmica, però no per a fomentar el coneixement entre els alumnes. L'Ajuntament de Sant Cugat va despenjar aquest dimecres l'estelada de la plaça d'Octavià, seguint així el veredicte d'una sentència judicial que també li advertia que no pot tornar a hissar-la en un altre espai públic. Més d'un centenar de ciutadans van assistir a la retirada de l'estelada. L'Ajuntament ha procedit aquest dimecres a despenjar l'estelada de la plaça d'Octavià complint una sentència judicial arran d'una denúncia de Societat Civil Catalana. Més de 100 santcugatencs, a més dels partits i entitats sobiranistes, han assistit a l'acte en què l'alcaldessa, Mercè Conesa, ha reconegut que l'acatament de la sentència és una decisió personal, malgrat saber que alguns preferirien la desobediència. La bandera independentista s'ha entregat a l'ANC i Òmnium, que estudiaran si la tornen a hissar, i en el seu lloc s'ha col·locat una senyera. La raó no es guanya a través d'una desobediència sistemàtica, perquè entenem que una sentència com aquesta és una sentència només puntual, és una sentència aïllada en el cas de Sant Cugat, però en cauran més arreu de tot Catalunya, però nosaltres no podem entrar a la paràlisi. És una sentència amb data de caducitat, perquè estic convençut que el poble de Catalunya serà prou valent per tirar endavant aquest referèndum que volem entre tots. Quasi que la sentència t'està dictant un espai
on de moment no la prohibeix, ni crec que la pugui prohibir. L'obediència que devem al mandat popular que tenim i que es va erigir les urnes, però que s'ha erigit en tot el moviment popular amb anhels de sobirania, s'ha de respectar. I no respectar-lo és obeir a uns altres mandats. Nosaltres no l'haguéssim despenjat. És incomprensible que una ciutat independentista com la nostra no tingui aquests símbols en un moment tan important, en un any tan decisiu com és aquest. Però això no vol dir que Esquerra estigui d'acord amb la decisió de l'alcaldessa d'avui haver despenjat l'estelada. La sentència adverteix l'Ajuntament que no podrà tornar a hissar l'estelada en cap espai públic, però el consistori confia que prosperi el recurs presentat al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. El Consell Comarcal i la cooperativa Som Energia acaben d'impulsar un canvi de model energètic. L'organisme comarcal li facilitarà els recursos perquè faci una diagnosi de les seves instal·lacions i estudiarà també la possibilitat de contractar amb la cooperativa l'electricitat dels equipaments que gestiona. El Consell Comarcal del Vallès Occidental i la cooperativa Som Energia han signat un conveni de col·laboració per estimular la producció d'energies renovables i acabar amb la pobresa energètica a la comarca. Totes dues parts treballaran de forma coordinada per desplegar les eines necessàries en aquest camp. Aquesta és la resposta de l'ens comarcal a un mercat energètic, sobretot l'elèctric i del gas, que considera injust i el que reclama compromís social. Hem de ser exemplars i hem d'assenyalar també el camí que volem endegar juntament amb molts ciutadans per tal de poder modificar aquestes circumstàncies actuals que fan que sigui una situació, com us deia, molt greu, la que estan patint moltes famílies, d'aquesta sensació d'abús continu i perpètua. Hem de ser i hem de facilitar també aquest canvi en el mercat, com deia, perquè sigui més transparent, i hem de ser capaços d'empoderar també els ciutadans per tal de poder introduir aquestes modificacions necessàries. Som Energia neix com una reacció com a la situació, al model energètic actual, que és totalment inús, injust i no facilita el progrés i el benestar de la gent. No? Vull dir que Som Energia, en aquest cas, al igual que les institucions públiques, sobretot les administracions públiques, doncs vetllem i treballem perquè aquesta situació no, que sigui sempre de progrés. D'aquesta manera, el Consell Comarcal esdevé soci col·laborador de Som Energia. A més, l'ENS li facilitarà els recursos perquè faci una diagnosi de les seves instal·lacions i estudiarà la possibilitat de contractar amb la cooperativa l'electricitat dels equipaments que gestiona. Per la seva banda, Som Energia farà formació i assessorament als municipis de la comarca sobre pobresa energètica i per impulsar les energies netes. Una altra de les opcions que contempla el conveni són instal·lacions de caràcter públic de producció d'energia. La Comissió Informativa de Societats Municipals, celebrada aquest dimecres a la tarda, visitarà en els pròxims mesos el Consorci de Residus a Vacarisses, l'Escola de Comerç, l'Escodi, i el Centre del Plàstic. Són tres entitats amb participació de l'Ajuntament. Els representants dels diferents partits van debatre l'ordre per visitar associacions i entitats, consorcis i fundacions, en les quals, d'una forma o una altra, l'Ajuntament hi té participació. Ara es buscarà el dia més idoni per a les tres empreses escollides per a la visita dels regidors. La comissió també rebrà una relació actualitzada de totes les associacions i entitats en les quals hi ha un representant municipal o bé l'Ajuntament hi fa aportacions econòmiques o col·labora amb infraestructures municipals. L'objectiu és intentar millorar el funcionament i la relació amb el consistori i optimitzar o racionalitzar les aportacions municipals. La principal inquietud dels joves terrassencs tenen a veure amb els estudis, la feina i la mobilitat internacional. Així ho podem dir si ens fixem amb les consultes que va atendre durant tot l'any passat l'Oficina Jove de Terrassa. L'Oficina Jove de Terrassa ha atès 24.000 joves i ha donat resposta a 25.500 consultes durant el 2016. Es tracta d'un servei municipal d'informació i assessorament gratuït per joves d'entre 12 i 35 anys. Les preguntes més habituals han tingut a veure amb estudis, feina i mobilitat internacional, així com associacionisme i salut. El volum més destacable correspon a les consultes sobre educació, seguides de les relatives al treball i la cultura. En aquest sentit, els responsables destaquen l'efectivitat de l'oficina en la tasca d'acompanyament del col·lectiu i la utilitat del servei per donar resposta a les necessitats reals dels joves. La franja d'edat que més n'ha fet ús correspon als menors de 20 anys.
Entre els serveis amb major afluència que ofereix l'Oficina Jove destaquen el programa d'atenció a la garantia juvenil i la mostra d'ensenyament. En el primer cas, s'han atès un total de 3.200 joves i s'han gestionat 2.084 inscripcions. Pel que fa al perfil dels visitants, han estat, sobretot, nois d'entre 16 i 20 anys, sense estudis secundaris obligatoris finalitzats i sense experiència laboral. Pel que fa a la mostra d'ensenyament, ha rebut 1.800 persones. Com a novetat pel 2017, aquest servei prioritzarà les tecnologies de la informació i la comunicació i impulsarà el seu ús de forma responsable més enllà del temps d'oci. Els parlem ara de dues petites millores urbanístiques a Terrassa. Una és la millora del Gual a la cruïlla del carrer de Sant Marian amb la carretera de Montcada. L'altra la trobem al passatge de Santa Magdalena, al barri de Sant Pere Nord, que s'ha fet més accessible. L'Ajuntament inverteix 24.000 euros per millorar el Gual del carrer de Sant Marian a la cruïlla amb la carretera de Montcada i l'accés al passatge de Santa Magdalena. Pel que fa al Gual del carrer de Sant Marian, el cost ha estat de 10.000 euros. S'ha millorat la seva superfície, fent que la inclinació sigui menys pronunciada per tal que la transició dels vehicles sigui més suau. Encara que el tram va ser dissenyat prioritzant el pas dels vianants, el temps ha mostrat que podria haver-hi situacions difícils per a la circulació dels vehicles. D'altra banda, la pavimentació de l'accés al passatge de Santa Magdalena presentava greus desperfectes i uns esglaons obstaculitzaven l'accessibilitat per a persones amb mobilitat reduïda. Per això s'ha renovat tota la pavimentació i s'ha col·locat una rampa en lloc dels esglaons que hi havia abans per tal de facilitar-ne l'accés. El cost d'aquesta millora ha estat de 14.000 euros. La prevenció i, sobretot, la detecció a temps del càncer és fonamental perquè el tractament tingui el màxim de possibilitats de tenir èxit. Per això, el Departament de Salut de la Generalitat impulsa una campanya d'informació ciutadana que ha arribat a Terrassa perquè la població es faci una prova per a la detecció del càncer colorectal. El càncer de còlon i recte és un dels més freqüents entre els majors de 50 anys. Normalment no hi ha símptomes fins que la malaltia està avançada. Però que no generi molèsties no vol dir que no es pugui detectar en una fase inicial i, per tant, aturar-ne el desenvolupament. El càncer colorectal moltes vegades s'origina a partir de petits pòlips o lesions precanceroses, val? Que no són càncer encara, però que allà hi són. I aquestes lesions precanceroses o el propi càncer perden petites quantitats de sang, de forma inapreciable a la vista. No es pot veure, però hi són. I la persona es troba perfectament bé, asimptomàtica, no és conscient, però ja hi és, una lesió que pot ser un problema. El 2010, el Departament de Salut va començar a introduir un programa gratuït de detecció precoç del càncer de còlon i des de l'octubre s'està desplegant a Terrassa. Els 57.000 terrassencs d'entre 50 i 69 anys han rebut o rebran una carta que les convida a recollir en una farmàcia un kit amb què hauran de prendre de forma senzilla una mostra de femta. La farmàcia envia la mostra al Parc Taulí de Sabadell perquè analitzi si hi ha pèrdues de sang. De mitjana, el resultat és positiu en només un 6% de les proves i en aquests casos es proposa a la persona que es faci una colonoscòpia, una exploració de l'interior del budell per determinar si hi ha càncer. D'aquell 6% de persones que tenen una prova positiva, només un 5% aproximadament tenen una neoplàsia o un càncer de còlon. Val? Per tant, és un percentatge molt baixet. No, això ho dic una mica perquè sí que és freqüent, però no tant com sembla. Però justament els trobem i els localitzem en un estadiatge precoç perquè les persones estan sense simptomatologia. El programa es va començar a desplegar a Terrassa l'octubre pel Cap Nord i es va estenent a la resta de centres. El procés es completarà a principis de l'any que ve i d'aquí a 2 anys es farà una altra convocatòria. Com a mesures de prevenció, es recomana fer activitat física i seguir una dieta rica en fruita i verdura i pobra en carn vermella i greixos. Òbviament, evitar el tabac i moderar el consum d'alcohol. Un altre factor de risc és tenir familiars de primer grau que hagin desenvolupat un càncer colorectal abans dels 60 anys. Un estudiant d'informàtica ha creat una aplicació per a la telefonia mòbil per no adormir-se al tren mentre es viatja. Aquest noi, aquest escolar, aquest estudiant, es diu Jordi Armengol, que amb 3 companys més de segon d'Enginyeria Informàtica han quedat segons en un concurs de ferrocarrils de la Generalitat.
L'aplicació avisa quan el tren està a punt d'arribar a la parada de destí. L'estudiant terrassenc de segon d'Enginyeria Informàtica, Jordi Armengol, i tres estudiants més del seu curs han quedat segons en un concurs que convoca Ferrocarrils de la Generalitat. Es tracta d'una aplicació per al mòbil que es programa perquè avisi a l'usuari abans d'arribar a la parada escollida. D'aquesta manera, el viatger pot desconnectar i dedicar-se a d'altres activitats durant el trajecte. Em vam anar allà a la seu de FGC de Sarrià i allà hi havia com, no sé si 15 participants menys o així, i allà mateix ens van dir que allà mateix van arribar, mentre estàvem allà, ens van dir que havien quedat segons. I ens va sorprendre, però perquè hi havia bastanta competència i ens va sorprendre positivament. Ells van dir que la idea original, que no hi havia res similar i que estava ben implementada. La idea és que perquè la gent pugui anar tranquil al tren i no hagi d'estar pendent de no dormir-se o de no poder llegir o del que sigui, doncs l'aplicació aquesta vibra quan t'acostes al teu destí. Aquesta aplicació evita sobretot perdre temps i també reiterar desplaçaments en tren. Armengol, que no descarta que la seva professió de futur sigui aquesta, considera que en el camp de les aplicacions per a mòbil hi ha molt recorregut. La gràcia del mòbil és que és un mercat que té una escala molt gran. I llavors, per desenvolupadors, és molt fàcil poder arribar a molta gent. Podríem dir que una idea en si mateixa no vol res, si ens posem materialistes, i el que s'ha de fer és doncs, potser buscar més gent que estigui interessada, organitzar-nos per com farem el codi i quina part de feina farà cadascú, i posar-se a treballar i anar fent proves. Com a premi per la seva aplicació de Ferrocarrils del Terrassenc, ha guanyat un dia d'esquí amb els remuntadors pagats. Obrim els esports parlant de waterpolo femení. El Club Natació Terrassa debutarà a la Copa de la Reina aquest divendres contra el Rubí en el derbi vallesà de quarts de final. El vestidor garenc confia en passar l'eliminatòria davant les rubinenques, sobretot si estan concentrades en defensa. L'àrea olímpica acull per primer cop la Copa de la Reina de Waterpolo. La competició arrenca aquest divendres amb les eliminatòries de quarts de final i amb l'objectiu molt clar de l'anfitrió, el Club Natació Terrassa, de passar a semifinals. El conjunt de Xavi Pérez no tindrà un partit fàcil contra el Rubí, tot i haver evitat els rivals més forts en aquesta primera ronda. Es preveu un derbi vallesà molt tàctic entre dos equips que es coneixen molt bé i on la defensa acabarà decantant la balança. Creiem que el Rubí ha millorat molt en els últims partits, que han millorat molt en atac i en defensa, i que si nosaltres som capaces de parar les seves jugades importants, tindrem moltes opcions d'endur-nos la victòria. I han treballat molt bé les jugades de superioritat. Nosaltres aquí ens hem de fer fortes per intentar desajustar les seves armes i que no ens creïn tant per ells. Però sabem que serà un equip molt complicat i un partit molt difícil. Rubí ha ido de menos a más y cada vez está mejor, tiene muy buenas jugadoras. Tenemos que tenerlo muy en cuenta y sobre todo tenemos que jugar muy concentradas desde el principio y sobre todo en defensa, porque tienen jugadoras muy buenas lanzadoras, tienen contraataques, tienen cosas tácticas que a nosotras nos pueden hacer daño y eso lo tenemos que parar. En cas de passar semifinals, amb tota probabilitat, les agarenques s'enfrontarien al Club Natació Sabadell, que surt com a favorit en la seva eliminatòria contra el Sant Andreu. Ara per ara, les de Nani Guiu són un rival inabastable per a qualsevol equip, tot i que el Mataró va donar la sorpresa la temporada passada. Cap dels equips de Copa crec que pugui guanyar el Sabadell. Jo l'he vist una escala per sobre de la resta d'equips. Aquesta setmana va haver un Sant Andreu-Sabadell de Lliga amb un 6-10, que et fa pensar, hòstia, s'han apropat. Sí, però al final van guanyar a casa d'un dels rivals directes per 4 gols i sense patir. Clar, això et dona molt que pensar i et diu el nivell que estan. Jo crec que no hi ha opció a la sorpresa. Mataró, Madrid, Moscardó i Saragossa Mediterrani són la resta d'aparellaments de quarts de final. Dissabte es disputaran les semifinals a 11:45 del matí i a 1 de la tarda, mentre que la final està programada per a diumenge a 12:00 del migdia. La JETCO es porta sumant la 8a derrota de la temporada a la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet. Ha estat aquest dimecres a la nit contra el Cerdanyola al pavelló de Can Jofresa pel resultat de 45-60. El partit corresponia a la 17a jornada de la primera fase de la competició, que es va ajornar diumenge.
El conjunt de Rafa Gutiérrez rebia el segon classificat, que només ha perdut dos partits. Les agarenques han sortit molt intenses en defensa i han vist cistella amb facilitat en els primers minuts, però ràpidament el Cerdanyola ha capgirat el marcador. Al final del primer quart dominava per 11-19, diferència que s'ha mantingut al descans, al qual s'ha arribat amb un tanteig de 26-33. La JET no ha perdut mai la cara al partit i ha tingut opcions d'apropar-se al seu rival, però un parcial de 9-18 en els últims 10 minuts ha acabat sentenciant el partit. Les agarenques, que ocupen la quarta posició, ja estan classificades per al grup d'ascens, però la derrota amb el Cerdanyola també comptabilitzarà per a la segona fase, donant de sortit als equips que lluitaran per l'ascens de categoria. I ara hoquei sobre patins. El Patí Hoquei Club Sant Cugat mostra ambició, tot i ser conscient de la responsabilitat que implica acollir la Copa de la Princesa, que donarà el tret de sortida aquest divendres a les 7 de la tarda amb la primera de les semifinals. Per cert, que el programa Esports en Xarxa viurà les hores prèvies d'aquesta Copa de la Princesa d'hoquei patins masculí des de Sant Cugat. A la llista d'aniversari del mig segle del Patí Hoquei Club Sant Cugat hi havia una petició per sobre de les altres, una il·lusió convertida en realitat d'organitzar la Copa de la Princesa. La Federació Espanyola va atorgar la competició al club i ja des de llavors el Patí Hoquei s'ha posat a treballar per fer-ne un dels esdeveniments esportius més importants de l'any a la ciutat. Un repte davant el qual el primer equip es mostra valent de cara a la pressió per ser el local. Jo crec que nosaltres anem a donar-ho tot a la pista, intentar guanyar, que clar que sí, seria molt maco poder guanyar a casa. I pressió, jo per almenys no en tindré cap, sortiré molt tranquil, intentarem jugar, fer el que sabem fer i si ho fem així la pressió sortirà i podrem jugar tranquil·lament i poder guanyar, ojalà. La primera volta ha definit que els participants seran Palafrugell, Arenys de Munt, Astrohockey i el Patí Hoquei com a anfitrió. El sorteig que definirà la semifinal serà aquest divendres, tot i que els vermell i negres miren cap a una altra banda i se centren en ells mateixos per arribar fins al títol. Més enllà de les qüestions esportives, l'aparador que significa una competició d'aquest perfil per al Patí Hoquei no passa per alt a una junta que és conscient de fins a quin punt serà rellevant per al club la Copa. Pel club significa, doncs, jo diria que un fet històric i molt il·lusionant, no? Crec que és un fet històric perquè no l'he fet mai. Mai hem celebrat la Copa del Príncep ni de la Princesa i il·lusionant perquè tampoc hem competit mai en aquesta competició. Per tant, tenim l'oportunitat de competir, de lluitar per la Copa, de poder guanyar-la. Dissabte a les 7, la primera semifinal, i a les 9, la segona, i diumenge, a 1:15, la gran final d'una Copa de la Princesa que situarà Sant Cugat com l'epicentre de l'hoquei patins estatal. Tenim dos noms propis, els de Mireia Comas i Pep Turull. Són els que millor van retratar a Terrassa durant l'any passat. Són els dos guanyadors que han estat seleccionats d'entre prop d'un miler de participants del concurs d'Instagram. Finalment, els instagramers els han atorgat la majoria de vots pels seus treballs. Pep Turull i Mireia Comas són els guanyadors en les categories d'arquitectura i experiències, respectivament, de la segona edició del concurs d'Instagram Millor Foto de Terrassa 2016. Els dos guanyadors han estat seleccionats entre 923 participants, dels quals n'han sortit 4 fotos finalistes. Finalment, els instagramers els han atorgat la majoria de vots pels seus treballs. La foto és de la Diada dels Minyons, que es va fer a la plaça Vella, i va ser el primer castell, que era el 3/10, i llavors la Judit, que és la nena que surt a la foto celebrant, ella era el primer 3/10 que pujava ella. Clar, la colla ja n'ha fet diversos, però per ella era el primer. Llavors, vaig tenir la sort, perquè jo estava dalt d'un balcó, que quan ho va celebrar es va tirar molt enrere, que és una que no ho acostuma a fer ningú. I llavors és molt impactant, no?, perquè es veu la pinya i un tros del folre i la nena així com, tirada enrere. La foto és molt clàssica, és el campanar de Terrassa, a l'hora de la posta de sol, vista des del carrer Topete, amb un quart pis, que té unes vistes excel·lents de lo que és la posta de sol per la part de Terrassa, i el campanar està allà sempre molt atraient, i és una foto que a mi sempre m'ha agradat molt, és tentadora, perquè la va repetint, la va repetint, la va repetint, perquè és atraient, vaja.
Aquest dimecres al vespre s'ha fet l'entrega dels retrats guanyadors posats en un marc i la samarreta d'un dels patrocinadors de la Masia Freixa. El passat 31 de desembre s'acabava el termini per participar en el concurs que convoca Turisme de l'Ajuntament de Terrassa per trobar la millor fotografia de la ciutat en les categories d'arquitectura i experiències. Per participar en el concurs cal ser seguidor d'Iggers Terrassa, el col·lectiu d'Instagramers de la ciutat, Terrassa Turisme, samarretes o Marcos Para, i etiquetar les fotografies amb els hashtags Iggers Terrassa, Terrassa Turisme i Millor Foto Terrassa 2016. L'Ajuntament ja prepara una nova edició per aquest any que permetrà difondre la ciutat a l'exterior i mostrar el millor del seu patrimoni. Als Amics de les Arts es pot visitar un homenatge a Frederic Santaolària, escriptor i fotògraf i persona vinculada a l'Institut d'Estudis Ibers, que ens va deixar l'estiu passat. La mostra és un recull de llibres i fotografies que va començar a preparar el mateix Santaolària. La Sala Salvador Alavedra dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals acull aquests dies una exposició en homenatge a Frederic Santaolària. L'escriptor, fotògraf i conferenciant estretament vinculat a aquesta entitat i a l'Institut d'Estudis Ibers va morir el passat mes d'agost. La mostra inclou llibres i fotografies. Les instantànies van ser seleccionades pel mateix autor per exposar-les l'any passat. La feina, però, es va aturar quan va morir la seva dona, Imma Tort. El projecte es va tornar a endegar, però tampoc va tenir temps d'enllestir-lo. Amics de les Arts ha completat el recull amb el permís de la família i amb el suport de l'Institut d'Estudis Ibers. Homenatge a Frederic Santaolària inclou fotografies, en la seva majoria sobre jazz, i tots els seus llibres sobre els ibers i objectes d'aquest poble de l'antiguitat, perquè ell era un gran estudiós i divulgador d'aquesta cultura preromana. La mostra es podrà visitar fins al 16 de febrer, de dimarts a diumenge, de 6:45 a 9:15 de la tarda. Doncs bé, deixem aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem demà divendres aquí al dia. Bona tarda.